era una reivindicació que hi havia del conjunt d'entitats del barri, que a través de la comissió de seguiment del Consell de Barri de Sagrada Família s'estava treballant i s'ha treballat conjuntament i també forma part d'una prova pilot per treballar eh, i seguir treballant doncs amb la pacificació de la zona de Sagrada Família i amb la diguem, possibilitat de trobar més espais de peatonalització al seu voltant.